Sortós qui sense seny ha travessat les mars i ha conegut el món de l'una banda a l'altra. Qui obeint el seu vent se n'anava a l'atzar, que és el millor país per als cors sense mare. Diré la pau també per tots vosaltres i junts potser, si l'estimem amb força, si en fem l'escut contra neguits i enveges i un clar recer des d'on tot recomenci, veurem com creix i esdevé el gest solemne que confereix al gest valor de símbol. Som fets de finals falsos. Fins i tot hem inventat la mort i l'hem posada on el que passa només és que s'acaba la vida. Ens vàrem estimar. Ara l'amor té un centre. Calmar la violència del desig perdut.